El Mundo publicava el segon capítol del Barça Leaks on surt a la llum el contracte que va signar Gerard Piqué el 2018. Aleshores, Piqué va demanar cobrar més que Ramos i Bartomeu el va convertir en el central més ben pagat del món amb 142 milions d'euros bruts en 5 anys, uns 28 milions i mig d'euros per temporada, que podien augmentar si es complien alguns bonus relacionats amb els objectius. A més, aquesta publicació també parla d'un informe intern del Barça en què es va acusar Gerard Piqué de generar un perjudici gravíssim del club, posant en risc a Bartomeu quan va produir el documental de La Decisión d'Antoine Griezmann. Ho recordeu, oi? Jan, què passa? Aquest tio, el Moita, Déu-n'hi-do, els que va fer. Sí, va quedar a gust, Collons, cada dia surt una d'aquestes. És que ens volen desestabilitzar. Doncs el loro, que ens deixin en pau, que anem molt bé a la Liga, que n'aprenguin. Que n'aprenguin. Mereixia Piqué cobrar més que Sergio Ramos i ser el central més ben pagat del món el 2018? Per merèixer-ho, sí, ho podria mereixer. I creus que hi havia conflicte d'interessos entre Cosmos, la productora de Gerard Piqué, i el Barça? Crec que quan tractes alguna cosa directament amb el club, com era el cas Griezmann, perquè al final estava jugant amb el Barça, sí que hi havia conflicte d'interessos. Bé, sempre els hi ha hagut. Jo crec que sempre els hi ha hagut. Ara, no sé fins a quin punt ho podríem batejar com a perjudici gravíssim. Amb totes les coses que pot fer Cosmos, com a empresa, i que deu fer, i que en fa moltíssimes, ostres, intenta evitar, ¿no?, aquestes del Barça, aquestes de això. Oye, no sé. Vamos a ver, que merezca o no, bueno, pues mira, pues sí, no, eso es igual, es un debate, ¿vale? Pero hostia, es que parece un poco de, Ale, es que este cobra más que yo. Oye, sí, yo quiero un euro más, hombre, por favor. Es que parece ya tenemos una edad, ya tenemos pelitos ahí, ya está bien, hombre. No, que anessin ja això, no?, a buscar l'atracament màxim coneixent el president, no? Doncs si vaig amb això, sé que m'ho donaran, doncs ho demano. Bé, i d'altra banda, i també com us explicàvem ahir, la mateixa publicació treia a la llum algunes de les exigències de Messi per renovar l'any 2020. Entre elles destaquen peticions com recuperar amb interessos les retallades per la Covid, llotges VIP per ell i Luis Suárez, vols privats, renovar el seu assistent de confiança Pepe Costa y una prima de renovació de 10 milions d'euros. Sí, bueno, y no te olvides de que también un corte de pelo a la semana, el tinte también, helado de postre cada día, un masaje en los pies antes de ir a dormir, un cuchicuchi a la oreja y una suscripción premium a Netflix, ¿no? Pues no és tant, no? Tampoc, ni al final. Al final, qui no té una subscripció a Netflix? A mi, lo dels 10 milions d'euros no em sembla tampoc res desorbitat, 150 n'hi han pagat ara a Mbappé, De fet, és que hi ha coses que dius, bueno, són normals, no? A mi em fa més mal el tema dels interessos per recuperar les retallades de la Covid, per exemple. Sí, és com el tema aquest de Piqué, que clar, tot aquest contracte que comentàvem ara és d'abans de la pandèmia i no sabem ben bé si ara tot això ha quedat diferit, si ha perdonat una part, quina part ha perdonat, quina és diferida. Clar, això també diria molt d'ell, no? Perquè ell sempre ha anat amb la bandera de jo per al Barça, tot i tal. Però pregunto, per tu qui és més culpable, els jugadors o el president? No, el culpable de tot això és el president. O sigui, qui accepta tot això, jo puc anar a demanar el que jo vulgui. Jo un dia vindré aquí i demanaré d'això, però tu em diràs, prou. Ei, el d'abans, el d'abans. Prova-ho, però no t'asseguro res. Ho hem vist en Florentino. Quan va tindre que cargar-se Cristiano perquè es pujava a la parra, doncs el va cargar a Ramos y adiós. Nosotros siempre hemos tenido el tijeretazo a punto. No, sin duda. A mí no me xulea nadie. Bé, amb tot, doncs, el Barça emetia un comunicat on expressava la seva indignació davant la filtració interessada d'unes informacions que formen part del procediment judicial pel Barçagate i afegia també que els serveis judicials prendran les mesures oportunes contra el diari. L'origen, insistim, no és pas massa ètic. El proper, per cert, diuen que serà Neymar. Veurem també què es filtra del cas Neymar, que aquí ja... Aquest ja portava cua, abans que sapéssim coses filtrades. Ja ens podíem ensumar que hi hauria alguna cosa. Deu ser el més bèstia. Bé, en fi. Vam deixar-lo millor per al final. Sí, totalment.